Bon dia. Partit Popular i Ciutadans han signat ja el pacte per la investidura de Mariano Rajoy. Rafael Hernando i Juan Carlos Giraud han firmat el document acordat després d'una setmana de negociacions i que ha acabat de matinada. L'acord entre les dues formacions du el nom de 150 compromisos per millorar Espanya. I inclou mesures socials, electorals, un augment de la despesa en educació, sanitat i dependència. Demà a la una del migdia es reuniran al Congrés Mariano Rajoy i el líder socialista Pedro Sánchez. Una trobada que, segons fonts populars, s'ha concertat després de la signatura de l'acord amb Ciutadans. I d'altra banda, la presidenta del govern, Francina Armengol, assegura que aplicarà les polítiques previstes sense cap reducció del sector públic. Així ho va dir ahir vespre, Banyalbufar. Va ser rotunda. No hi haurà retallades ni reducció de sous dels treballadors de les empreses públiques, sinó que es continuarà, diu, amb el retorn dels drets de la ciutadania. Nosaltres no pensàvem retallar en drets en els ciutadans d'aquestes illes. Veníem d'una legislatura d'austeritat mal entesa, de moltíssims retalls que han fet molt de mal en els ciutadans d'aquestes illes i, per tant, nosaltres ja vàrem fer un pressupost, el primer pressupost de l'any passat, un pressupost que creixia i que retornava drets en els ciutadans i en aquesta legislatura aquest serà el camí que farà. D'aquest diumenge 28 d'agost destacàvem aquests altres titulars. Els magatzems de construcció i altres industrials, com el de llanterneria, metal·lúrgiques i electricistes, reben els materials i les eines de la península amb més demora que l'any passat. La causa és l'increment de la demanda de productes de primera necessitat, derivada de l'increment de l'activitat turística. Hisenda detecta unes 3.500 piscines il·legals a les Illes Balears fins al mes de juliol, havent comprovat només el 32% dels immobles urbans i rústics. Segons dades de la Conselleria de Medi Ambient, s'estima que n'hi ha 74.000 arreu de les illes i que gastarien prop d'un milió de metres cúbics d'aigua. I Palma recupera la memòria històrica d'un polític mallorquí. Aquesta és la sala del Castell de Bellva, que a partir de dimecres tindrà el nom d'Alexandre Jaume i Rosselló, diputat republicà, afusellat el febrer del 1937. Gràcies a la seva gestió, el castell passà a mans de l'Ajuntament de Palma. I Vetres ha parlat amb el seu besnat, Andreu Jaume, per apropar-nos la seva figura. I 7 nines i 2 nins s'incorporen al cor de l'Escolania de Lluc. Ahir va ser a la Basílica la celebració de la vestició dels nous blavats en què les mares els imposen la sotana i el roquet blanc. Un ritual que representa com les famílies deixen els seus fills a Lluc. I Felanitx i Serracó celebren avui Sant Agustí. A Felanitx, per Sant Agustí, després de l'ofici, ballen els cavallets i els gegants. I els polítics passen per davall el pal i una de les tradicions més esperades de les festes. A Serracó, mentrestant, amb més tranquil·litat, han inaugurat una passarel·la per a vianants i han fet la missa amb el ball de l'Ofarta. Bon dia. En els esports, el Mallorca juga avui vespre al camp del Cádiz amb l'objectiu de sumar els primers punts de la temporada. Fernando Vázquez podria refer l'11, que va caure la setmana passada contra el Reus, el líder provisional de segones, el Girona, que ahir va superar l'Elx per 3-1. També és líder, en aquest cas, de primera, el Real Madrid, que es va imposar al Celta en patiment per 2-1, gràcies a un gol de Toni Kroos quan faltaven 9 minuts pel final. Per part seva, l'Atlètic de Madrid no va passar de l'empat a 0 a l'Eganés i només suma 2 punts. Tot d'una ho veiem i també repassar amb la victòria de l'Atlètic Balears contra el Mallorca B, el derbi llenc de segona B va ser gràcies a un golaç de falta de Xisco Hernández al temps afegit. I també parlarem amb l'atleta David Bustos, que ja descansa a Eivissa després d'aconseguir un diploma olímpic als Jocs de Rio als 1.500 metres.